La CUP està estudiant si portar antifrau la compra que la Generalitat farà a CaixaBank pels terrenys on s'ha d'ubicar el complex de Hard Rock. La formació denuncia que l'any 2017 aquests terrenys es venien per 110 milions d'euros i 3 anys més tard costen 120 milions, quan el seu ús és el mateix. Consideren que els terrenys no tenen cap tipus de valor i que el govern els ha rescatat perquè hi surti guanyant la banca. La CUP rebutja aquest projecte turístic per estar basat en el joc i la ludopatia. Recordem que la Generalitat va anunciar que abans del 5 de maig es produirà la compra-venda d'aquests terrenys que passaran a Hard Rock. La Caixa va posar a la venda aquests terrenys a disposició de la Generalitat per poder fer el Barcelona World l'any 2017 a un preu de 110 milions d'euros. Avui, any 2020, s'ha acabat venent per 120 milions d'euros. Han pujat 10 milions d'euros per l'amor a l'art pràcticament en qüestió de 3 anys. De moment, la Generalitat l'únic que ha fet ha sigut rescatar uns terrenys tòxics de la Caixa per 120 milions d'euros. Per tant, qui guanya de moment és Feiner.